Bueno, molt bones i bona nit, perquè són un poquet passat les 2:15 del vespre. Estem aquí en el Trave amb el Ramon Cotxens, que és el propietari de l'oficina, per a fer el sorteig del cap de setmana per a 2 persones a un hotel a Mencant. Sorteig que gràcies al nostre padrí del Trave podem portar a terme. Com sabeu, el sorteig ha consistit en totes aquelles persones que han participat en la valoració per escollir el millor espectacle del qual d'estiu d'aquest any. Doncs entre tots els que heu participat, quan més vegades heu vingut als espectacles, doncs més oportunitats tenim, el millor que us toque. I res, ara anem a escollir un guanyador i 2 reserves. Durant aquesta setmana el Ramon es posarà en contacte amb el guanyador i si en el plaç d'una setmana no aconseguís posar-se en contacte amb ell, doncs passarem al primer reserva i al segon reserva. Espero que us hagi quedat clar el funcionament. Ramon, quan vulguis, pots escollir... Remena bé, remena bé. Vinga, va. Joan Montull Rogers. I és el guanyador del cap de setmana per a 2 persones. Ara el primer reserva. Rosa Maria Reguer Camps. Dolors Trilla Caballol. I ja tenim la segona reserva. Doncs res, fins aquí el sorteig. Els noms els tindreu baix en el vídeo, ara quan l'editem. I res, el Ramon es posarà en contacte amb el guanyador. I res, fins l'any vinent.